Podries fer un esforç i mirar-me per primera vegada a la cara? Que no sé, Alba, tens una esteta. Però, Carles, què dius? Tant de bo pugui ser tot com abans. Carles, tio, anima't, no et posis així, no n'hi ha per tant. Que entre tots t'ajudarem a que et reconcilis.